Mataró. Carlos Moreno, ¿cómo estás? Andorra, Sergi Mas, bona tarda. ¿Qué tal estás, Super Carlos Carlitos Moreno? ¿Qué tal estás? Bueno, estás moreno. Estic moreno. Estàs moreno. Això Tinc és... la platja aquí al costat, llavors estic moreno. Si comencem traient pit, jo puc començar a treure un pit, un mugró, i puc dir-te que tenim les pistes... Bueno, ara ja no tenim neu, ja no... Però tenim estan les pistes. Ho sé, Estan molt ho maques. I no tenim mosques ni mosquits. Estem molt bé. Bueno, m'agrada veure't... Tenim moltes més coses molt xules, Sí. Com estàs, senyor? Com estàs? Pues no tan bé com tu, però anar fent. Sí, bien. Tu estàs bé, eh? Tu estàs bé, t'ha canviat una mica el color, el to. Jo crec que al final és, mira, el nom d'aquest programa, La Vida, el que et va recol·locant i a vegades jo crec que en les forces, en l'univers, no sé, en coses no tangibles, i dius, mira, al final t'acaba posant el lloc que et mereixes. I et veig feliç. Veig moreno i feliç. Carlos Moreno i feliç, sí, que sí. Exacte. La veritat és que no em puc queixar, Sergi. Bien. Ja n'hem parlat a nivell privat i... Sí. I la veritat és que content i feliç i bueno, doncs aquí estem. Content de veure i de veure que no pares tu tampoc. Vull dir que això també, tenir amics com tu que no paren de fer coses que traspuen felicitat, doncs... Sí. Mira, el crèdit que t'acaba de posar el realitzador, Toni Lombard, te posava Carlos Moreno, director del festival Posidònia. És correcte? És correcte. Aquest cairon, aquest cartell, aquí el tens, igual si et diuen que fa 5 anys que posarien tu, què haguessis dit? Que fa 5 anys estàvem en pandèmia, o sigui, estàvem completament esbojarrats. Si m'arriben a dir que faríem una 4ª edició, que és aquest any, d'aquest festival de música, hagués dit que és impossible. Impossible del tot. Et veig executiu, eh? Et veig executiu. Sí, no. Avui m'he ficat un polo, eh? No, jo un altre, eh? I de banc cucurutxo, però et veig com executiu, com dient, vinga, va, següent contracte, anem a signar, vinga, va. Darrere meu tinc els contractes, la biblioteca, juristes, advocats... Et veig bé, Carlos. De fet, per fer aquesta entrevista he hagut de dir-li a la secretària no em passis trucades. Ja. Passa'm rucades. Escolta, Carlos, va, Festival Posidònia, aquest estiu. Aquesta és la 4ª edició. Ni en el millors dels somnis tu haguessis pensat alguna vegada que acabaries... Bueno, no, que tindries una porta oberta a aquest món, és a dir, dirigir un festival d'estiu, de música, de bona música. Explica'ns, Carles, perquè això tinc diverses preguntes. Primer, per on comença, etc. Mira, tot va ser una idea esbojarrada. Nosaltres tenim un segell discogràfic en el que ens dediquem a publicar música. Però quan dius nosaltres, a què t'estàs referint? Amb el meu company, el soci, el David Mullo. Vale, bien. Sí. Llavors, ens dediquem a publicar música. I estem farts d'estar tot el dia davant de l'ordinador, treballant, però davant d'una pantalla. Tenim ja... Bueno, doncs posa't darrere i ja està, ja canvies el... ja està. Exacte. Llavors hem dit, ostres, hauríem de fer alguna cosa de música en directe. Va venir la pandèmia, se'n va anar tot a fer punyetes i en aquell moment, quan ja vam començar a respirar una miqueta, doncs vam anar a veure a la gerent del Port de Mataró i li vam dir, escolta, per què no muntem un festival de música? I, sorprenentment, encara hi ha gent oberta i amb ganes de fer coses, i ens va dir, em sembla molt bona idea. Vosaltres que igual anàveu a dir-li a la gerent del Port de Mataró que diu, bueno, ens dirà que no, com a molt ens acabarà rebent per cortesia, però mira, bingo. Sí, i ens vam trobar a la Margarita Díez una persona amb ganes de fer moltes coses i ens vam quedar allò, doncs el que tu dius, una mica trastocats i hem dit, doncs ara ho hem de fer. Clar, hòstia, que bueno, escolta, sí. Ara ho hem de fer, ja que ens hem tirat a la piscina. Vam començar l'any 2021, estava mirant el cartell, perdó. Sí, no. Amb el tema de la pandèmia, distàncies de seguretat i tot això, va funcionar molt bé. Vam tenir la sort que en aquella primera edició Maria del Mar Bonet doncs també la vam enganyar perquè vingués a cantar al festival. Va anar bé tot plegat, segona, tercera i aquest any la 4ª. Carlos, perquè és que clar, tu sempre has estat i ets
no un tècnic de so, no, un extraordinari tècnic musical, tècnic de so, que ara em permetràs que digui que has treballat amb els millors. Amb els millors. Per exemple. Vale, sí, però amb els millors. Vale. He perdut moltes facultats, Sergi, ara crec. Sí. Facultat de Dret i de Psicologia. Escolta'm, però com arribes a fer aquest canvi? Perquè, clar, de rebre el representant o el cantant o a la cantant o al grup musical a un estudi de ràdio, cosa que ja aviso que hi ha molta gent que no entra pel control i va directament al locutori, mal fet, perquè els tècnics sou persones i col·loqueu la música que heu de col·locar. A mi m'emprenya molt això, Però bueno, és igual, no és el tema avui. Com arribes de passar això a dir hola, Maria del Mar Bonet, mira, estem organitzant un festival, és a dir, allà m'ho has d'explicar aquest trasbàs. Doncs aquest trasbàs és ganes de canviar de vida. Els mitjans de comunicació, jo estic enamorat de la ràdio, segueixo estant enamorat de la ràdio. Estem igual. Soc consumidor de ràdio les 24 hores del dia, gairebé. Excepte les 6 hores que dormo, el reste de treballo i tinc la ràdio posada, me'n vaig a dormir i tinc la ràdio posada, em dutxo i tinc la ràdio posada, cuino i tinc la ràdio posada. I... T'han fet un EGM alguna vegada o no? Sí. Ah, mira, a mi també, sí. Sí. Bien. I què vas dir? Què escoltaves? A mi me l'han fet 2 cops, és a mi també. L'EGM existeix, me l'han fet 2 cops i a les 2 vegades vaig dir la ràdio on treballava. La primera, any 97, jo vivia a Palau-solità i Plegamans i van venir a casa meva, toquen la porta, el timbre, hola, està la senyora de la casa? Diu, no, està treballant. I vostè? Jo estic malalt. Li puc fer una enquesta? Sí. De què és la enquesta? No, de mitjans, de tal. I jo vaig dir, ui, esto es el EGM, pase, ¿quiere un café? I em va començar a fer preguntes. Vostè de què treballa? Què vas contestar? Molt important. Paleta. Li vaig dir, soc paleta, Molt bé, avui tinc festa. I quina emissora escolta vostè? Jo estava fent La Ventana, que aquell dia justament estava malalt i no vaig poder anar amb la Gemma Nierga, cadena SER, any 97, quan van començar La Ventana. I quina emissora de ràdio? Diu, La Ventana. I anava mirant, a veure què apunta La Ventana, cadena SER, tiqui. Saps el que dona molts punts? Sí. Dir el nom del presentador. Sí, La Ventana, cadena SER, Gemma Nierga. Vale. Això va passar a Palau de Plegamans perquè jo li vaig preguntar, diu, escolta, per què han vingut aquí? Mira, per què hem agafat el carrer per sorteig més llarg de Palau-solità i Plegamans i el carrer era Camí Reial. I vam agafar el 46, 146, 246 i el meu Camí Reial 346. Diu, mira que bé. I ja està, va acabar l'enquesta, adeu. Del 97 passem a l'any 2002. Jo estava treballant a Com Ràdio. Sí. Aquell dia feia el programa des de casa. Ojo, año 2002 ja feia programes des de casa, ¿vale? Eres Luis del Olmo? Sí, Carlos Herrera, sí. Total, que truquen a la porta, però no al interfono, directament a la porta. Jo habitualment no obro, aquell dia obro, hola, ¿le puedo hacer una encuesta? Diu, ¿de què és? De medios, i jo vaig començar a bavejar. Jo estava treballant a Com Ràdio, Pase, ¿quiere otro café? No era el mateix, ¿quiere un café? Sí. ¿Y qué emisora de radio escucha usted? Y yo, Com Radio, hay un programa muy bueno de Sergi Mas. Bueno, o va fer veure que no, o va dir que no em va conèixer. Diu, ¿usted qué trabaja? Digo, soy técnico de publicidad. Et devia veure en pijama i no et va conèixer. Sí, técnico de publicidad. ¿Qué emisora escucha? Com Radio, el teléfono del Mas con Sergi Mas. Ah, molt bé, Vaig sortir, clar, veníem de Com Ràdio que tenia 1.000 oients, de 8 a 9 del vespre a 30.000. Clar, vaig rebentar l'audiència de ràdio, de Com Ràdio. Van renovar el contracte i vas pujar el sou. Sí. Ja veus, la sort a la vida. Bueno, ara, perdona, l'entrevista és cap a tu. Carlos, digue'm les 2 vegades que t'han fet un EGM, un estudi d'audiències. Doncs les 2 vegades ha sigut per telèfon. Oh! Sí. Les 2 vegades he sigut administratiu d'una empresa de transports i les 2 vegades... No. Una vegada vaig dir l'emissora on treballava i l'altra no ho vaig dir. Aquí hi ha una historieta que millor tapar-la, La segona no ho vaig dir. Correcte, aquí ho deixem. No cal rascar i després anar... No. Però la primera sí. Que los 40 o la SER o
No, i a Europa FM A també. Europa, estaves ja amb el Javier Cárdenas, eh? Molt bé, Sí, molt bé, molt bé, sí, sí. clar. Molt bé. Però, aviam, és que no recordo els anys, però recordo... No ho sé, no et sé dir les èpoques, Sergi, Ja, bueno, molt bé. recordo això, que una que sí, una que no, Sí. i després, la resta d'horaris en els que jo no treballava, sí que deia una miqueta els programes amics de Sí. gent que coneixia, que em queia bé o Sí. Bueno, doncs l'EGM és això, eh? Amics oients de l'espectadors que ens veieu, l'EGM és l'Estudi General de Mitjans, el que ens diu quanta gent ens veu, quanta gent ens escolta. Llavors, és tan cutre com unes enquestes on, o acabeu de veure, poden trucar al mateix locutor, al mateix tècnic del mateix programa. Sí. Però, bueno, és el que hi ha. Ara en digital la cosa sembla que hauria de canviar una miqueta. Bueno. Ja veurem. Tot això ha vingut per, que estaves explicant, que treballaves a la ràdio. Que vaig deixar la ràdio, vaig voler deixar la ràdio perquè canvis de vida, saturació després de molts anys de feina. Jo vaig començar a la ràdio als 13 anys, a l'emissora municipal de Vilassar de Mar. Sense assegurar? Sense assegurar. Jo sempre explico que jo no me n'anava al parc amb els meus amics al columpi o al gronxador. Jo me n'anava a la ràdio i allà hi havia un senyor, Manel Vázquez, que em deixava, em va ensenyar a posar discos. Manel Vázquez va treballar a Cadena Catalana? Sí, senyor. Jo l'he tingut aquest tècnic, no? Si encara serem família. Jo, el Manel Vázquez, jo he fet contraste de pareceres amb Manel Vázquez de tècnic. Sí, contraste de pareceres amb José Luis Fernández Abajo. Que, per cert, com que tenim espai, explicaré una batalleta, si em permets, i ara parlem del Posidonia. M'encanta. Programa nocturn, contraste de pareceres, edició especial, diumenge a la nit. Els que fèiem el cap de setmana, habitualment fèiem dissabte los carruseles de bàsquet, que eren inacabables, diumenges al dematí podies fer un Manresa-Vilassar, i a la tarda podies anar al camp de l'Espanyol a fer un Espanyol-Betis. I a més, ens vam inventar una temporada contraste d'opinions nocturno, de pareceres nocturno, que era el resum de la jornada. Les ràdios, aquestes ràdios convencionals que als caps de setmana, per la gent d'esports, acaba tot desordenat, papers per aquí, per allà, trossos d'entrepat, allà. Mor un dirigent esportiu de Catalunya. El programa el feia José Luis Fernández Abajo, que en pau descansi. Mira, demà, 31 de maig, tinc molt bona memòria. Potser no tan bona perquè no recordo quants anys, però un dia com demà es va morir. Què passa? Era diumenge, tècnic del programa Manel Vázquez, i Abajo venia d'un partit europeu del Barça que va jugar a Moscou. I es va comprar una pipa. Abajo, que sempre era conegut per tenir un more. Hola, con la verdad por delante. Aquell dia portava una pipa i tota la ràdio sabia que l'Abajo estava treballant perquè les pipes habitualment desprenen unes olors per mi agradables, i això que no fumo. Total, què diu? Manel Vázquez era un tio... No l'he perdut una mica la pista, que es posava molt nerviós. Ja. Sí, t'entenc. Total, que... Sí. Està amb la pipa, diu, ha muerto... Diré és igual, Pepito Pérez. Va morir el president de la Federació Catalana de Gimnàstica, Juan de la Llera. I va dir, teníem com una rafagueta quan algú es moria. Quan algú es moria, entrava... Igual que existeix la ràfaga del pipi de quan doy gol, sí. Hay muerte en las gaunas. Sí, pues muerte en las gaunas. Era un tron, llarg, i acabava. I ell deia, pam, ha muerto tal. Aleshores, diu, señales horarias de las 12 de la noche. Bona nit. Les habla José Luis Fernández Abajo. Posas. Ha muerto, programa castellà, ha muerto Juan de la Llera. Descanse en paz. Deixes 3 segons de pausa i poses sintonia de programa. A l'interior de l'estudi, Jesús Carrillo, veterano de guerra, i un servidor. Comença el programa. Bona nit. Malauradament, Manel Vázquez se li escapa, li dona el botó de ràfaga, o sigui, sintonia de programa, i en lloc de posar la ràfaga de muertos,
Bona nit, les habla José Luis Fernández. Abajo ja no s'escolta perquè dels nervis Manel Vázquez toca un botó i comença la sintonia de programa en lloc de posar la sintonia de los muertos. Bona nit, les habla José Luis Fernández. Tararara! Abajo, que tenia una figura que impressionava, un home molt prim, però impressionava la seva veu, el seu to, la seva força, diu, corta, però diu corta en veu baixa, però a un pam tenia un micro, per tant sona per antena. Corta, corta! L'altre tira, mentre ell li està dient corta, corta, la ràfaga de los muertos, tan, tan, agafa la pipa i fa burro! Però burro li diu i surt per antena i agafa la pipa, fa peng, peng, la pipa se parte en dos, la pipa que tenia la cabeza de Lenin, Lenin per un costat, la part que xupa i xarrupa per un altre, burro, talla el micro, que és el que devia haver fet el Manel Vázquez, i Jesús Carrillo i un servidor, o sigui, estàvem allà plorant no, dient, com és, amb els marcadors de la jornada, Hércules 3, Burgos 1, estàvem allà fent, i no mirant, però havíem vist clarament com, corta, corta, burro, pam, pam, clink, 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 ja com 10 segons, micro tancat, i la sintonia de contraste, taratara, taratara, bueno, els dos plorant, hòstia, no que passe ràpido aquest moment, no puc seguir, vale, jo sé que, mira, això és de l'any, Carlos, això és de l'any 87-88, plorant els dos de riure. Te n'explico una... Sí. De que una cosa se'm va disparant a mi. Ai. Programa Segundos Fuera a Ràdio Espanya, programa del migdia de Ràdio Espanya, Catalunya, presentat per Fran Blanco, amb Carlos Latre als seus inicis quan començava Cròniques. Allà havia la Lletana. No, estàvem a Pau Clari 79. Bueno, Pau Clari, sí, Pau Clari, sí. Pau Clari 79. Carlos Latre, Fran Blanco, Sergi Domene, Enric Lucena, Jordi Graví, tots ells... Vaya equipito també, vaya equipito, Això és l'any 99, pot ser? 98, 99? Pot ser, més o menys. 99-2000, abans d'Ona Catalana. Sí. Entrevistem el Puma. Oh! José Luis Rodríguez, el Puma. Era cabell o és tofa o és... No ho sé, perquè va ser d'aquells que no va entrar al control. Fins després del programa. Ai! Atenció amb aquest detall, fins després del programa. Buenas tardes, amigo Carlos. A ver, què va dir el Puma? Estaven allà fent la tertúlia. Era l'època que el Carlos imitava molt a la Carmen Bijande, sexòloga de Cròniques Marcianes. Juan Adriansens, que eren els Juan Adriansens, etc. Sí. Bueno, jo l'ordinador, principi de tenir ordinadors a les ràdios, tenia entre ells un efecte de pet. Ai, pobre Puma. Estem allà i de cop i volta, enmig de la voràgine del programa, se m'escapa FX, efecte PET. I tothom es gira mirant-me a mi de loco, què estàs fent? I jo, se m'ha escapat. I en aquell moment el Puma, que devia veure que allò no tocava, diu, perdón, se me ha escapat. Y... Pedo real. A todos los que lo escuchan, aquí les vengo a decir que este pedo es mi pedo. En aquell moment el Latre, imitant a la Carmen Bijande, va dir José Luis, a mi també se m'escapen. I durant 5 minuts vaig estar tirant efectes de pets per la ràdio, aviam qui era el que representava que se'ls tirava més grans. Sí, el Puma o la Carmen Bijande imitada per Carlos Latre. I va acabar el programa i el Puma va venir al control i va dir nos hemos reído, I jo, gracias. Nos hemos reído, chiribi. Hòstia. Aquesta és una de tantes. Hòstia, Carlos. 20 minuts d'entrevista, no hem parlat de Posidònia, ara parlem, però
No Ojo, pateixis, no ojo, pateixis. això és mili, això és experiència, això és... Tu, Sergi, que escrius llibres, podries escriure un llibre d'anècdotes Ja, de la sí, ràdio? més d'una vegada me l'han proposat, més d'una vegada ho he pensat, i mira, ho faig per Amazon, i si gano 50 euros, 50, però quan has de començar a posar noms i cognoms, perquè pots variar-ho, no? Dius, mira, marxem a Huelva, encara que jo no hi he estat mai a Cope Huelva o a Ser Huelva. Una persona... Al final acabes deixant algun detall. Sí. Ja està. Jo crec que és millor que lo Fes-lo passant... anònim. Fes-lo anònim. No, Escriu-lo anònim. Sí, no, anònim, però l'hauràs de presentar. I clar, un llibre, Sergi Mas, hòsties, ven a la ràdio, explícanos cosas, que haremos un vídeo, serà viral. No, anònim no. Això està bé per dies com aquest, quan hi ha gent de confiança, encara que siguis extern, explica alguna batalleta, i si no, també reunions privades, com bé saps, sopars, oye, d'aquelles coses que només lo que passa en la cena se queda en la cena. I ja està. Correcte. Pues, quan vulguis, sopem i t'explico històries. Qui ve a Posidònia aquest estiu? Perquè quan comença el festival, Carlos? Mira, aquest any el festival és del 28 d'agost al 31 d'agost. Del 28 al 31 d'agost. Sí. I com a novetat, normalment sempre es feia al Port de Mataró, un lloc espectacular. Sí. Fresqueta d'agost, final de tarda. A veure, fresqueta... Bueno, Carlos... La brisa marina. Ara, la brisa marina. Sí. Fresqueta I aquest any, a més de fer-se al Port de Mataró, que es farà al Port de Mataró, també ho farem en dos llocs emblemàtics de la ciutat, que un és la Nau Gaudí, que va ser el primer edifici que va construir Gaudí, que el tenim a Mataró, i el segon concert, a la Nau Gaudí actuarà Alba Careta Llenrio, com estem veient a la imatge. Sí. I després, a la plaça Santa Maria, que hi ha, diguéssim, una de les esglésies emblemàtiques de la ciutat, de l'any 1300 i poc. Allà tindrem un concert a les afores, a la plaça de Santa Maria. Hi haurà un concert del Guillem Roma, gratuït per tothom. Sí, ja ho veig, gratuït. Acompanyat d'un artista del Maresme. I llavors, divendres 30 i dissabte 31 ja anem al Port de Mataró, on la Carola Ortiz, el Lluís Gavaldà i el Joan Pau Chaves. I dissabte 31 que tindrem la Mayo i la Judit Nederman. Tot això amb artistes del Maresme que tampoc faltaran. T'has distret, l'altre? T'has distret. Quina és la teva feina durant un festival? Que tot funcioni bé, que no hi hagi cap... Què fa un director d'un festival jove i amb èxit i amb la tendència a l'alça, Carlos? Què fa? Doncs de tot una mica. Sí? O sigui, sí, la realitat és aquesta. Seria molt maco si estiguessis allà només controlant que tot funcioni, però acabes, si s'han de ficar balles, acabes ficant balles. Si per l'entrada de la gent pels tíquets es fa una miqueta de cua, doncs acabes passant tíquets. I també la feina més de director, que és quan ve l'alcalde, mira, l'any passat va coincidir que a l'hotel que hi ha al Port de Mataró hi havia una convenció socialista. I hi havia l'Illa, hi havia l'Iseta, i quan era ministre de Cultura hi havia ple de gent, polítics. Sí. I rebo una trucada, no sé exactament de qui, però que ens diu que el ministre vindrà a veure el festival. El ministre Iseta, ministre de Cultura. Clar, sí. I que ho prepari tot. I dic, què vols dir preparar-ho tot? Diu que avisis a seguretat, que ha d'entrar amb un cotxe, que tingui un lloc per seure. Doncs això truquen a les 7 de la tarda i dius, vale, d'aquí una hora tinc aquí un ministre. Doncs organitzar-ho. I estava a la cadira, i estava... I estava al seu lloc per seguretat avisada i tot. I, també te'n podria explicar moltes d'anècdotes del festival, també riuríem una mica. Vull una. Vols una? Hola, buenas, ¿me da una anécdota de festival? Mira, te n'explico dues pel preu una. El primer any, Maria del Mar Bonet, tots amb mascareta, distàncies de seguretat, pel concert, i havia de baixar pel lateral i seguir tot com un passadís perquè estigués creuant amb gent.
tinguem en compte, Maria del Mar Bonet, una senyora de 70 i pico d'anys, Sí, que en sí, aquell clar. moment doncs, era de risc més que molts altres. Doncs estava tan feliç i tan contenta de com havia anat el concert, de tenir el públic tan a prop, Sí. que va baixar per davant del públic. Ai. Va oblidar de tot el tema Covid i es va començar a abraçar la gent. Ui, ui. Això que és molt maco i que va sortir espontani, clar, Durant el moment tu t'estaves fent així tota l'estona, per jo favor, estava, clar, clar, clar. el Mar Bonet, Covid, muerte i Sí, destrucció. ja està, muerte, sí, sí, Ja muerte en està. Venecia, muerte en Jo, Venecia. pobreta, ja l'estava enterrant. Ai, per favor. I bueno, va, allò. I després, una altra anècdota que vam riure després, Després. però en aquell moment, el concert de Roger Mas, no, perdó, el dia del concert del Roger Mas, Sí, el teu cosí, sí, sí. sí? Bueno, ojalá. Ojalà. Bueno, ojalá sí de cuartos, si no de què. Sí, sí. Doncs estava TV3 gravant-li una entrevista al Roger Mas Sí. i jo estava allà al costat i de cop i volta sentim una explosió. Bumba! Ole, vinga. I em giro i penso, un focus que ha patat. I els dic als de TV3, escolteu, perdoneu, vaig a veure què ha passat amb el focus. Me'n vaig a la taula de so i dic, perdoneu, que ha patat un focus? Em diuen, no, miren allà, hi ha una columna de fum. Resulta que estaven reparant una embarcació del port i havia fet una xispa amb la benzina o no sé què i va explotar la barca. Ah, si ho dius així, amb aquests... I va explotar la barca, i estàs aquí No va explicant passar, tu, sí, perfecto. en aquell moment mans al cap, Sí, sí. perquè aquest telèfon, al cap d'un minut, estava sonant que havíem d'evacuar bombers, ambulàncies, perquè hi havia hagut ferits, que després va ser que la gent estava bé, però són anècdotes que passen en un festival. Sí, no, ja, sí, que molen quan no passa res. Escolta'm, entenc que ja estàs treballant per al festival de l'any que ve, o no? No, que això és un tòpic, no, ja estamos trabajando para el año que viene. Això passa o tens algun nom d'aquells de dir, vindràs l'any que ve o te corto la boca? Sí. Mira, tinc un nom que m'agradaria que vingués l'any que ve, però perquè aquest any ja m'ha dit que no. Però m'ha dit, de cara a l'any que ve en podem parlar. I m'agradaria que fos així, però jo no penso, o sigui, nosaltres no pensem en el festival de l'any que ve fins que no tenim aquest tancat. I ho fem així perquè tenim la sort o la mala sort de que aquest festival és de capital privat, no és de capital públic. També ens ajuda amb l'escenari, les cadires, les balles, ens ajuda amb moltes coses, però qui juga als quartos som nosaltres. I nosaltres tenim uns diners limitats. Llavors, nosaltres no sabem fins quan acaba el festival si podrem fer l'edició següent o no, en funció de com ha anat aquesta. Llavors, doncs, tristament no podem pensar anys vist, perquè no sabem si tindrem quartos. Si un any perdem quartos i en perdem molts més dels que som capaços d'estalviar, doncs no hi haurà festival. És la crua realitat. Però és veritat que, aviam, l'evolució és tic, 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 lenta, progressiva i cap a dalt. I cada any hem fet un sold out, com a mínim, i cada any ha anat bé. Però sí que és cert que no juguem amb diners públics, no juguem amb una gestió com d'altres festivals, és una gestió privada, com una empresa, i tenim un Excel on si surten números negatius l'hem cagat. Sí. Saps que anirà bé, perquè quan penques que tu ets un pencaire d'aquells de dir, joder, macho, el Carlos no viene, que està aquí, no, estic treballant. Ets un pencaire, ets bona gent i això sortirà bé, com ha sortit a les altres 3 edicions. Carlitos Moreno, m'agrada molt haver parlat amb tu, ja parlarem de forma privada, ja parlarem del festival a través de les xarxes, que és una altra forma de comunicació. Per tant, gràcies per tenir uns minutets per aquí, per la gent del Pirineu, i la gent de la Seu d'Urgell, la gent del Pirineu, la gent d'Andorra, sobretot la gent d'Andorra, i la gent de Catalunya que estigui mirant aquest programa, encara que sigui per YouTube. Que esteu tots convidats. Mira, Sergi, que esteu tots convidats. No, un moment, que aquesta frase sempre es diu, esteu convidats. Imagina que ara hi ha 1.000 persones que diuen, Vaig a dir una cosa que no estava prevista i que tu i jo no hem parlat. Però no te la juguis. No me la jugo. Tothom que vingui i que ens escrigui un missatge a través de xarxes socials, per exemple. Encara estàs a temps. Pere,
Pots dir la frase, farem un sorteig. No. Bueno, vinga, si vols fes un sorteig de dues entrades. Sí, ara em quedo més tranquil. Però tothom que ens escrigui, que ve de part del Sergi Mas... Sí. Entra un sorteig... Que vulgui comprar entrades té un 20% de descompte. Ara ja està. Ara m'agrada. 20% si dius a Twitter, Instagram... Sí, a Instagram o Facebook. Twitter no en tenim. Vale. Instagram o Facebook, Posidònia Fresc, que ens diguin, que ens enviï un missatge. Escolta, Sergi Mas, que ens diguin qualsevol cosa i li enviaré un descompte d'un 20%. Ja està. I tu, Sergi, si vols, entre tots els teus espectadors, oients, si vols regalar entrades, sortejar entrades, fes-ho. Bueno, doncs mira, ho faré, ja està, ho faré. Sí o sí. Però qui se les quedi que vingui, Bueno, clar, home. No hi ha excuses, No, clar. Ai, que no puc, no sé què... Que he vist que el primer dia hi ha un gavaldà que, escolta, canela fina. O la Judit Nederman. Ojo, que aquí jo també m'apuntaré. A més, estaré per aquí, per Catalunya. Ja ho saps. Sí. Carlitos Moreno, un petó ben fort, gràcies. Molta sort i salut. Adéu, jo també. Adéu, gràcies.